per primera vegada es pot palpar la fotografia guanyadora del World Press Photo en relleu. A través del tacte, els invidents també poden copsar la intimitat d'en John i l'Àlex, una parella homosexual en un apartament de Sant Petersburg. La imatge és obra del danès Mads Nissen, que va decidir treballar en l'homofòbia a Rússia després de presenciar-ne una agressió. Crec que és una oportunitat per entendre que, tot i que no siguis rus o no siguis gai, tots estimem algú. I aquí, a Barcelona, sabeu molt bé que no pots negar a una altra persona la seva identitat. Tu tens la teva identitat, ets qui ets i no pots negar-ho. No ho hauries de negar-ho. Aquesta i 134 fotografies més es poden veure al CCCB en una exposició que porta a la ciutat el millor fotoperiodisme internacional. Enguany, a més, s'hi incorpora una nova categoria, els projectes a llarg termini, amb històries tan colpidores com un seguiment durant 21 anys d'una mare jove seropositiva o imatges que retraten durant 10 anys la contaminació a la Xina. És com aquella oportunitat que tenim anualment perquè ens expliquin aquelles històries d'una altra manera i sobretot per ampliar els nostres punts de vista, per guanyar consciència. Jo sempre dic que el bon fotoperiodisme és aquell que ens interroga, que ens emociona i que ens informa. I totes les fotografies d'aquesta mostra tenen aquests tres ingredients. Alguns dels temes més presents d'enguany són el conflicte ucraïnès i l'emigració. El curtmetratge de Carlos Espotorno, l'únic guanyador espanyol, segueix de ben a prop una operació de rescat de 200 persones provenents del Pakistan i de Síria, que anaven a la deriva entre Lampedusa i Tunis. Me impactó mucho cuando ves la patera en la lejanía. Es un puntito en medio del mar. Y ahí es tan pequeño y está tan en medio de ningún sitio. Entre les imatges també destaca la bellesa de la natura, l'emoció dels esports i, sobretot, molta humanitat.